Nosaltres començarem en l'any 94 amb una situació un poc semblant a aquesta. Em vaig quedar sense feina i va ser quan vaig decidir muntar una llibreria, un negoci. Al principi vaig començar en papereria, però a poc vaig anar agafant-me al que realment ens agradava, que eren els llibres. I en aquests moments, doncs, l'empresa principal és la llibreria. Bé, sobretot trobem novetats, doncs és el tiró més important a l'hora de vendre llibres, i sempre tenim un fons infantil també prou important, que el cuidem bastant, i per supost cuidant el que és la literatura valenciana i autors locals, que per sort ne tenim bastants. Bé, doncs voldria començar amb un autor local, un autor jove. Estem parlant de Raimon Rivera, és aquell poemari que acaba de traure i que es titula «I si els meus crits s'ofegaren». Com he comentat, és un xaval encara, però ja aconsegueix importants col·laboracions com el que rapsode Hugo Mas, o l'acompanya amb la guitarra, i aquest llibre, el llibre de Les Enrònies, que va ser Premi Poesia de la Ciutat de València, és una recomanació que faig ferventment i que a tot el món recomano que llisca, encara que no us agrada la poesia. És un poemari molt intimista, però molt agradable amb la seva lectura. I, com no, Paul Auster, el seu últim llibre, és un escriptor americà amb molt d'èxit i que, bueno, jo vos el presento en valencià. Vull continuar no amb una novetat, sinó amb fons de la llibreria. S'estila molt ara la novel·la històrica, amb un punt de misteri, i no volia deixar passar Diumenge de Glòria, de Vicent Ortega. És una novel·la trepidant, d'aventures, una novel·la històrica, amb un llenguatge molt senzill i que t'enganxa des de la primera pàgina. Solem agafar dues cassetes que les dividim de la següent manera. Una caseta la dediquem completament a infantil, tant en valencià com en castellà, i l'altra caseta la dediquem a novel·la per adults, tant en valencià com en castellà, i on toquem més el que són les últimes novetats. En aquests moments tenim concertats ja dos autors. Un d'ells és Lluís Roda i Fàbregas, que ens presentarà aquest llibre, Les sales de la vida. Estarà també amb nosaltres signant Francesc Martínez Gallego, un dels autors d'aquest llibre que ens desvela la realitat política d'aquest país valencià, i què és el que ens està passant amb la corrupció. Bé, doncs vos convidem a tots a visitar-nos a la Fira del Llibre. Allí estarem esperant-vos per a que vegeu les últimes novetats que durem, amb llibres en valencià, infantil, novel·la, poesia, com vos he comentat, i espero que gaudim tots de la festa que és la Fira del Llibre als vivers de València. Us espero allí, de tota manera. Sempre que vulgueu podeu passar a visitar-nos per l'Alcúdia, i si no, podeu visitar-nos la nostra pàgina web, l'esplai-llibres.com.